Joan Garcia, entrenador del Molins de Reclut de Futbol, bona tarda. Hola, bona tarda. Saludem després de la victòria de l'equip contra la Guàrdia en el primer partit de Lliga. Quines sensacions t'ha deixat el Molins? Bé, bueno, sensacions bones. L'únic que eh, l'alçada que estem de la temporada, doncs encara que falta molta feina, a nivell físic, a nivell tàctic, a nivell tècnic i a, nivell de confiança del jugador, però bé, tot i això, doncs penso que avui hem fet un partit bastant seriós, en el qual ens han generat poquetes ocasions, i que, bueno, eh, una, una, una petita errada que hem tingut ens han costat el gol, però a partir d'aquí l'equip ha generat ocasions, no ha perdut l'esquena al partit, i s'ha fet un bon treball. Primer partit de Lliga, tres punts, bon inici, explica'ns una miqueta els canvis que ha vist l'equip aquest estiu. Bueno, canvis eh, en quant a incorporacions no hi ha hagut masses. Si incorporem a César i Sanchís, que són eh, dos jugadors que ja coneixen la categoria, eh, estem comptant amb Dalmau i Sergio, que de moment són del juvenil, però que bueno, estan fent les coses molt bé. I, i a partir d'aquí doncs, sí que hi ha hagut gent de baixa o gent que, que ha passat a, a la Mater B que, que hem pogut configurar aquest any, però bueno, a, a nivell de joc, a nivell de pocs canvis hi ha i la idea és doncs, donar continuïtat una mica a la línia que vam aconseguir l'any passat i intentar, doncs, eh, si podem millorar els registres de l'any passat, doncs millorar-los. Parla'ns una miqueta de les noves incorporacions, del César, que l'hem vist davant avui, també del Sanxís, una miqueta més en el centre del camp, qui són, de qui juguen, d'on venen... Bueno, ha estat, va començar l'any passat a, a Mariano Poblet, segona catalana, després va fitxar pel Vallirana, en la qual pues, els hi va donar eh, molts gols i molts punts, i aquest any doncs, bueno, l'hem pogut convèncer perquè vinguin nosaltres, eh, engrescar-lo amb el projecte que tenim, i bueno, és un golejador, és un home d'àrea, un nou, en el qual pues, la corpulència d'en BKT doncs, ens, han ajuda a donar molta sortida de pilota, pilotes llargues que les pugui guanyar, segones jugades, i llavors eh, una mica és aquest el, el seu joc. Si avui heu, heu vist el partit, eh, no s'ho pensa, l'ocasió que té i busca, busca finalitzar, i bueno, això l'equip ho agrairà. I Sanchís és un perfil molt diferent, és més pelotero, eh, està, eh, potser li sobren 4 o 5 quilets, però bé, ens aporta això, criteri, eh, saber estar dins el camp, més veterà, molts anys també aquestes categories i categories més altes, llavors eh, el que venen és a sumar, a sumar. En l'apartat de les baixes hem vist que ha marxat Joan Toralló a jugar al Pallà. Ja, explica'ns una miqueta com ha estat aquesta marxa. Bueno, ha sigut una decisió que hi pren, no estava d'acord amb algunes coses que el club que el club proposava i va prendre aquesta decisió, no, no hi ha més. I ja per acabar, explica'ns una miqueta l'objectiu que té el Molins aquest any. Pues estan el més a dalt possible, ja portem 4-5 anys, estan 3-4 anys, estan situacions capdavanteres, l'any passat ens vam quedar amb les llavis eh, perquè bueno, eh, per un, pel gol a Baràs no vam poder fer una promoció, i aquest any la dinàmica i la intenció serà aquesta, estar a dalt, intentar pues, eh, doncs, aconseguir ser primers o segons, a diferència d'altres anys que potser eren més prudents i volíem veure com anava la temporada, aquest any no, aquest any la intenció és estar dalt i intentar doncs, assolir una promoció o un títol de lliga que, que, bueno, que penso que arguments tenim i que la, la, el bagatge que porta ja l'equip d'aquests últims anys doncs, ens ajudarà a poder, a poder aconseguir-ho. D'acord Joan, doncs moltes gràcies i molta sort també. Gràcies a vosaltres.